A Vallà Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. Amb la Setmana Santa ja quasi acabada, diferents establiments i representants del sector del turisme han valorat l'ocupació als negocis ebrencs durant aquests últims dies. Un dels sectors que ha experimentat menys visites respecte a anys anteriors és el de les cases rurals, que han passat del 95% d'ocupació a un 80%. Segons Juan Jovel, president d'Atur Ebre, un factor clau d'aquesta davallada podria ser l'excés d'oferta, l'obertura de noves cases rurals i les àrees d'autocaravanes, que fan que els turistes es diversifiquin. A part, la Setmana Santa aquest any ha caigut en març. A més, Bel s'ha mostrat pessimista de cara a la temporada d'estiu. L'experiència de molts d'anys ja ens demostra que la Pasqua dins el març no és tan bona com dins l'abril, que és lògic que s'entengui, no? La neu tira més. La valoració és bona, però potser no és tan bona com nosaltres voldríem. Pues ja, entre l'última hora i les reserves fetes, pues anem als 80%, però no és el que estàvem acostumbrats, a 90% i 100%. Una previsió a mitjà a llarg termini de la temporada, me puc aventurar a dir que no serà gaire bona. En canvi, el sector dels càmpings es mostra més optimista i torna a créixer com ho estava fent abans de la pandèmia de la Covid-19. Un turisme familiar que cada cop està més de moda a les Terres de l'Ebre per la comoditat i la proximitat dels paisatges naturals. Segons Àngels Ferrer, delegada de la FET a les Terres de l'Ebre, les reserves van parar de créixer per l'amenaça de mal temps, però al final la meteorologia els ha respectat. Va començar al mes de febrer les reserves per a Setmana Santa molt ràpides, però després se van aturar, perquè donada la difusió que es va fer de les previsions meteorològiques per part de tots els mitjans, doncs, evidentment la gent va esperar els canvis d'última hora. Aquí Terres de l'Ebre, en comparació a la situació meteorològica en general que hi ha a tot el territori, doncs hem tingut molta sort perquè el temps s'ha aguantat i la veritat han pogut gaudir aquests dies i el que ens queda, que encara tenim diumenge i el dilluns de Pasqua. Un turisme familiar que cada cop està en més auge a les Terres de l'Ebre. Dani i Xema venen del País Basc i en són un clar exemple. Está bastante bien, la verdad, el camping. Playa Las Piedras mola, la verdad. Y hay una piscina que, bueno, pues está congelada, pero si te metes, pues te metes. Sí, claro, aquí mucho más calor y muchas mejores temperaturas. Menos lluvia, menos viento y esas cosas. Hemos estado muy a gusto. O sea, hay que decir que el ambiente es relajado. O sea, está lleno de gente, pero realmente no lo parece. O sea, están otros campings que al estar llenos de gente y mucho bullicio, mucha historia, y aquí la verdad que se está muy tranquilo para toda la gente, que, o sea, para estar lleno.